El programa de suport familiar consisteix en cuidar dels cuidadors, oferint xerrades cada mes sobre temes específics que són demanats per les pròpies famílies i on intentem trobar l'equilibri entre la part més formativa i els recursos pràctics. Després també fem reunions dintre del grup de suport familiar amb les pròpies famílies on poden compartir els seus neguits, les seves experiències. També poden comptar amb el recolzament d'una psicòloga especialitzada en famílies en aquells casos que sigui necessari un acompanyament més individual. El que m'aporta en aquestes xerrades o aquest suport és seguretat, bàsicament, i obtenir d'alguna manera recursos i eines per poder afrontar el tema amb més seguretat, amb més tranquil·litat. Comptar amb aquest acompanyament a les famílies crec que els hi suposa l'oportunitat de crear una xarxa i de poder adquirir coneixements i informació pràctica per ajudar als seus fills o germans amb el seu camí cap a ser més independents. Els aprenentatges que m'han aportat sobretot és de recursos. Fins i tot potser de vegades tens més por del que ets trobaràs, perquè quan parles amb gent professional que et dona eines, veus que els obstacles hi són, però que potser no són tan grans com tu t'havies fet a la idea, no? Tens un tema al davant, perquè el tens, però també tens una sèrie de gent que, si cal, et dona aquest suport que necessites, no? Per tant, un 10 per ells. Crec que hauria d'haver-hi més projectes en aquest sentit, ja que per garantir la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual cal tenir en compte el seu entorn i les famílies formen part d'aquest entorn i cal invertir esforços en donar-los veu, en cuidar-les i crec que projectes com aquest han de continuar i han de créixer.